El següent repte que us proposem és també amb 3 potenciòmetres, un pulsador, 2 LEDs, un altre potenciòmetre pel temps i un interruptor, i aquest és el Furgotronic, que és un instrument matemàtic que està pensat perquè sempre soni bé, que el que farà és, per la roda del mig, decidirem quin to comencem i aquí hi haurà unes notes que sempre sonaran bé. D'aquesta manera, quan jo modifico, sempre les distàncies són harmòniques i el pulsador sempre ens indicarà en quina tonalitat estem.